Estimats amigues i amics, braçolaires de tot pèl, braçoletes i braçolets. Quan en Cesc me va demanar de fer de pregoner enguany en aquesta braçolada, va afegir de seguit que el tema en seria el català rossellonès. Suposi que era perquè canti des de 40 anys en aquesta llengua i que s'han escrit 3 llibres sobre aquest tema. Doncs me s'han deixat fer i m'ha vet així enfangat en una mala bassa. El català rossellonès, què és això? Existeix? Ai, sí. Com a fill del Riberal, el parli i el tinc dels meus pares i avis. I què voleu? Quan me passegi un poc per Catalunya, senti de seguit les diferències que existeixen amb un català de Sallagosa, de Lleida, de Manacor o de Reus. Nos entenem, nos enraonem, cada un té el seu accent, la seva música de la frase i també uns quants mots i girs específics del seu país català propi. Aquestes variants nos encanten, ben entès. I si tenim problemes de comprensió, i bé, passem a una forma més estàndard de la llengua. Hi ha pas cap problema. Doncs sí, aquí a la Catalunya del Nord tenim una manera ben particular de parlar el català. Parlem rossellonès, també cerdà, capcinès, i sense oblidar els dialectes tan purs del Conflent i del Vallespí. Tenim accents nostres, paraules, girs i hasta onomatopeies peculiars. Fo! Yep! Wow! Cal acabar de pensar que si aquí tenim un català tan original és perquè és entremesclat de francès i d'occità. Ho és pas. En tot cas, és pas el cas tant que això. No, sem únics entre nosaltres, entre altres, perquè la nostra oralitat ha conservat, més que a la resta dels països catalans, uns venerables arcaïsmes. El Tractat dels Pirineus, de 1659, ha fet de nosaltres una mena de conservatori, que voleu. Or, fixada al 1932, la norma de la llengua catalana d'en Pompeu Fabra s'adonava com a primera regla, el cito, l'exclusió d'arcaïsme i dialectalismes d'àmbit més aviat restringit. La missa era dita per les nostres parles del nord clafertes d'antiguitats, poc que van engreixar el diccionari estàndard de la llengua. Ara que anem a la mata. Si els catalans, cada un amb el seu dialecte, han volgut crear una norma comuna de la llengua, va ser perquè ja tenien el desig d'existir com a nació, lliure i independent. S'havien reconeguts entre germans, volien fer pinya amb els veïns i necessitaven un lligam per fer país, com ho diu també l'expressió. I quin lligam més potent que una norma lingüística com a ciment d'una comunitat. Tornem a la Bressola que festegem avui. Fa 40 anys, aquí dalt, l'ús del català disminuïa, tant a casa com al carrer. Alguns eixorits van reaccionar amb aquesta idea de crear una escola catalana. Ja van tenir nas. Resulta que avui dia, amb més de 1.000 alumnes, les Bressoles són un èxit pedagògic incontestable. Han salvat la llengua catalana a la Catalunya del Nord. Des de l'inici, els llurs mestres s'han preocupat de la manera d'integrar a l'ensenyament de la llengua les especificitats del nostre català septentrional. Ha pas estat fàcil, perquè els suports són escassos i perquè els mestres venen de cops d'un altre país català. Quina intel·ligència, quina finesa d'anàlisi, quina adaptabilitat i quina bona feina
Mestresses i mestres de la Bressola, sigueu regraciats. Tinc una nina, la Lisa, que va passar per la Bressola d'Anyils i que avui té 20 anys. La seva banda d'amigues i amics són tots eixits de la Bressola, s'han pas deixats des de l'infància. I bé, vos puc dir que són gent deliciosa, curiosa, oberta i responsable. Els uns fan estudis, els altres ja tenen feines ben pagades, se saben divertir, sobretot quan són junts. Mit així, amb la seva pedagogia humanista, la Bressola fabrica des de l'inici adults equilibrats, responsables i oberts d'esperit. I de quan en quan, la meva Elisa i la seva banda fan servir el català entre ells com a llengua de la confidència, de l'humor, de la complicitat i de l'intimitat del llur grup. Has escuti, penseu. És una experiència prou divertida. Cada un d'elles i ells fa servir una forma que diria individual, personal de la llengua. La base comuna n'és cert, una sòlida forma estàndard del català. Mais s'hi noten les influències musicals dels mestres que els hi han ensenyat o de la llur família. Carai, si calia esperar. Fer passar l'aprenentatge de la casa a l'escola podia pas anar sense conseqüències. M'agradaria força sentir el català que se parlarà al Rosselló d'aquí 100 anys, quan nosaltres hi serem pespús. I me demani si restarà quelcom de les particularitats dialectals de la nostra comarca. Si volem que se conservin, és pas complicat, És la responsabilitat de tots i de cada un de nosaltres. Si en tenim la capacitat, si s'hem nascut aquí, si s'hem après la llengua dels nostres vells de manera oral, la tenim de parlar com més sovint millor. A casa, al carrer, dins la nostra vida social, tan bon punt en tenim l'oportunitat. I això sense cap vergonya. Sem els darrers depositaris d'un tresor, heretat dels nostres avantpassats, que l'han fabricat generació rere generació. Nosaltres, aquí dalt, sem petits, ho sabem. Mais tenim el dret d'existir a la nostra manera, amb la nostra parla, i la seva música tan particular. Small is beautiful, com diu l'altre. Me enfien, en tanti manera. Eriqui, la panxa espaternallada al repetell del sul, el llambrigo a la fresca, quan tot un cop una cinquantana me te ben pas a llaurar de sus? Ai, quin esglai! Te vaig fotre un but i un bram, carai, me l'aprimó, me vaig esporrucar. No, us ho dic, sem únics. Sem una de les facetes encisadores del diamant català. Participem de la riquesa de la seva diversitat oral. Quina pèrdua seria el català i pel món sencer si les nostres parles al nord tan autèntiques desapareixien. Seguim cuidant i encertant l'educació de la nostra mainada. Seguim sent diferents, seguim existint, seguim parlant català, cadascú com pot i com vol. Llarga vida la Bressola i visca la Bressodada 2019. Passeu-ho bé.